Som-hi. El proper 24 de maig teniu l'oportunitat d'aturar les polítiques que el Partit Popular i Convergència han aplicat contra els joves i que han tingut com a conseqüència la precarització de les seves condicions de vida i de treball. El meu compromís és dur a terme el pla de xoc contra l'atur juvenil que el senyor Trias ha incomplert a la ciutat i implantar una renda mínima d'emancipació que faci possible que molts joves de la ciutat pugueu organitzar la vostra vida i desenvolupar el vostre projecte vital. Crec, a més, que és molt important que reforcem el que és l'autèntica escola de democràcia de la ciutat, que són les entitats i el propi Consell de la Joventut, del qual molts de nosaltres, que avui ens dediquem a la política, en provenim. Per això, reforçarem les polítiques actives en suport a l'associacionisme i de la participació dels joves en els afers que els afecten a la ciutat de Barcelona. I en darrer terme, em comprometo, si sóc escollit alcalde, en què les polítiques de joventut depenguin directament de l'alcaldia per garantir la transversalitat en tots els àmbits que afecten a la vida quotidiana dels i les joves de la ciutat. Moltes gràcies.